L'objectiu d'aquesta iniciativa és aconseguir un conjunt de criteris que hauran de regir qualsevol intervenció que es vulgui realitzar a la plaça Joan Alsina en un futur. D'alguna manera, el que pretén aquesta consulta és evitar polèmiques com la que hi va haver quan es va impedir fer la volta a la plaça o amb l'aplicació del pla de mobilitat al barri de l'Estalvi. De moment ja s'han constituït dos òrgans que faran el seguiment i col·laboraran en el disseny i difusió del procés. La comissió de seguiment, integrada pels membres de la Comissió per a la Mobilitat i la Millora Urbana, i el grup d'investigació Acció Participant, el GIAP, format per part de l'equip del màster de la Universitat Autònoma de Barcelona, el tècnic de participació i ciutadans i ciutadanes de Cardedeu. També s'han convocat les primeres reunions amb tècnics municipals i grups polítics que formen part del plenari municipal i aviat es farà la convocatòria per a les taules ciutadanes. Tot plegat amb l'objectiu de crear consens i enteniment entre veïns, comerços i entitats per evitar futurs problemes.